Doncs hem vingut a fer unes fotos per un calendari amb els castellers de tota Catalunya. Estem molt contents de vindre aquí i col·laborar amb vosaltres. Llum! S'ha fet la llum. Això no que es gravi. Llum! Jo ho trobo una molt bona idea, una manera d'acostar gent als castells que poder d'una altra manera no s'acostaria. I més ara que, bueno, fa un any, no?, que és un patrimoni de la humanitat i tal, doncs és, bueno, una bona forma de celebrar-ho. Sí, de celebrar-ho. Sí, una forma maca que la gent participi i que tingui alhora un record a casa, no?, el calendari. A veure com se fa això. Una, dos, tres, ja! Per mi signifiquen una segona família, tinc molt bons amics, una gent meravellosa, una gran colla amb uns grans valors i això per mi és superimportant i m'omple molt. Per mi el món casteller representa una superació personal i col·lectiva a nivell de treball de tots plegats per un objectiu en comú. Així. Digue-li amb aquest, aquest no se n'entera gaire. És una activitat on conflueixen moltes coses bones, no? De molta gent, de molta participació. El tom d'un groc o l'estelada, m'és igual. Mirant allà que hi així, com si estiguéssim per un castell. Lo veus el castell? Doncs per nosaltres és un gran honor perquè no podem esperar que es contactés amb nosaltres, que som una colla universitària, que normalment tampoc és que... Sí, normalment no és que se'n sigui molt en compte entre un casteller, per nosaltres és un... Bueno, diguéssim que és un orgull. Ahà, a veure, fes una cosa. Tireu-vos tots una mica cap allà. Tots cap allà. Vale, molt bé. Sí, jo no entenc la meva vida ara sense castells, vull dir, cada setmana assajos, actuacions, els meus amics són els dels castells, la meva parella és dels castells. Des que soc petita que em faig i, bueno, són molts sentiments, són moltes hores, moltes alegries, és fantàstic. Tots entre la faixa, de la colla de estirar i això, i us poseu dos minuts de la banda, i que quan vos així estirant i de veritat que és aquí. I és així. Per mi significa ara la part més important de la meva vida, estic jubilat, i tinc tota la família i és disfrutar a tope tant als assajos com a les actuacions. Per mi els castells és pinya. Una, dos, tres! Ara, home! Ei, la cúpula... Com ressona això? Per mi és molt maco i m'agrada molt. El meu home, la meva filla, la tieta... Ostres, tots aquí. Tots aquí, sí, sí. No passa res. Estic enviada, Jo ho deixaria així, Bé. Estic a punt de disparar el castell. Soleta i enxaneta i després ja... Ahí, molt bé. Molt bé. Que se me resbala. A més a part ajunta gent de totes les colles, perquè d'una altra manera no s'ajuntaria i fent calendari ajunta gent d'altres colles, gent que no havia fet mai castells, és divertit. Ara, mira tu amb ell. Mira-te amb ella. Tu també. Molt bé. Com diu això?
sonrisa tan guapa, hombre, muy bien, claro, sí. És una manera de viure, vull dir, planteges els caps de setmana d'una altra manera i veus que és per una cosa divertida, que val la pena i per tant, vull dir, per això seguim i esperem per molts anys. Molt bé, m'agrada. Saludeu! Adéu, gràcies! Adéu! ¿Castielo? ¿Cómo te sientes? Como una castellera, pero de pura sangre, ¿no? Una pura sangre de la Masovurna. Segueix, ara que aprofita la llum. Estamos dedicats.阿胖说你的包太轻了。 Top model. No aviseu, no! Ets van ràpid. Hazlo. Aquí estabas mirando cámara y mira cómo has quedado bien todo. Ahora toma, ahora me va a salir la mula que se me ha caído. Sí, ahora te voy a hacer yo. Ahora una radiografía te voy a hacer yo ahora. Aquesta és la pàgina dedicada a les colles castelleres. Farem l'any 2014 i incorporarem la colla de castellers xinesos a la portada del calendari. Un petit equip representatiu del Quarts de Nou hem volgut sortir del plató i viure aquí in situ a la Tàrraco Arena Plaça com aquest escenari ha esdevingut un bon estudi fotogràfic pel vostre calendari. Doncs què millor que tenir tots els mesos de l'any, gener, febrer, març, abril, maig, juny, fins a arribar a Nadal. Vaja, 365 dies ben xulos i amb Pol Rimanilles. Un petó ben fort, salut i castells!